Sí, a més, no sé, imagineu per un moment que realment tenim Jocs Olímpics, no? Hem de fer Jocs Olímpics a Barcelona una altra vegada. Doncs imagineu-vos que l'antorxa la porta Duran i Lleida, per exemple. L'antorxa la entra a l'estadi olímpic Duran i Lleida, no? Imagineu-vos, camiseta de propaganda, pantaló curtet, fent... Se li surt un ou. Quina imatge. No, bueno, però això voldrà dir que Catalunya ja és independent i que mos han passat en les drogues, també podria ser. Però bueno, voldrà dir que si has de fer uns Jocs Olímpics has de tindre algú al cap d'esports, algun conseller d'esports, a l'altura. I ho tens fotut perquè Urdangarín ja està pillat, que és una manera de parlar, però... No sé, aquí podries posar a Messi. Son pare diu que no fa declaracions. No diu son pare, diu Hacienda. Bueno, és veritat, quin falla. Bueno, no sé, a Guardiola, que està a Alemanya traduint les obres de Miquel, Martí i Pol, dels tres, a l'alemà, no sé, Pichi Alonso, que és de Benicarló, no sé, Cruyff, Johan, no, Jordi no, Johan Cruyff, porta 30 anys aquí, lo menos, o 40, aquí apalancat i encara diu Guardiola. Jo, sincerament, si m'haig de mullar per algú, ha anat a res. L'exseleccionadora de natació, sí senyor. Capaç de sincronitzar la regla de totes les dones de Catalunya. És així, mà de ferro. A més, és l'única, és un rango, és l'única que l'expresident molt honorable li diu Gordi Pujol.